Gràcies al programa Temps per tu, totes les tardes de la primera quinzena de juliol, aquests adults amb discapacitat gaudeixen d'una estona d'oci. Aquest cop han vingut a la Festa Major del Carmel, concretament a la Festa dels Tallers del Centre Cívic del Barri. El programa pretén que els adults amb discapacitat facin les mateixes activitats que els seus veïns. Això és l'objectiu, que totes les activitats que fan siguin activitats inclusives, siguin activitats de ciutat on aquestes persones van i gaudeixen com qualsevol altre ciutadà i ciutadana. I per tant, també és una manera de que amb aquesta organització del seu propi temps també es facin visibles en la nostra societat. És també una manera de que els familiars cuidadors d'aquests adults tinguin una estona de desconnexió. Les famílies també són persones de certa edat, amb la qual la necessitat de tenir espais per ells mateixos per poder seguir exercint la seva funció de cura és molt important. El programa també es desenvolupa a Sant Martí, Gràcia, Les Corts i Sants Montjuïc. Les famílies que hi estiguin interessades poden omplir la fitxa de sol·licitud al Centre de Serveis Socials dels diferents districtes. Muy bien, muchísimas gracias. Gracias.